persona fumadora al llarg de la seva vida, haurem de saber a quina edat comença la gent a fumar. Per això entrem a l'Institut Nacional d'Estadística per saber-ho. Com veieu, la xifra és de 17,53, encara que nosaltres la arredonirem a 18. Una altra dada que necessitem per a respondre a la pregunta és l'esperança de vida de les persones. Per trobar aquesta dada, anirem a la web de l'Institut Nacional d'Estadística. La mitjana és 78,6, però l'arredonirem a 79. Si restem 18 a 79, tenim 61 anys. Però com els 18 també compta, aleshores les persones fumaran durant 62 anys. Un altre aspecte important és que la quantitat de cigarretes consumides dependrà de l'edat dels fumadors. Per aquest motiu haurem de fer una enquesta per saber els diners que es gasta al dia una persona fumadora en funció de la seva edat. Bona vesprada. Podries atendre 5 segons per fer-te unes preguntes sobre el tabac? Sí, clar. Vinga. Quants paquets et fumes al dia? Un paquet al dia. Quin és el preu del paquet? Al voltant de 5,50. Moltes gràcies. De res. Adéu. després de 3 setmanes de fer un gran esforç amb les enquestes, així tenim el cost diari per a cada interval d'edat. Hem de pensar que el preu del tabac va augmentant al llarg dels anys. Consultem l'índex del preu del consum del tabac a València. Anem a la gràfica, descarreguem les dades a l'Excel i creem la línia de tendència. Aquesta és la seva equació. Gràcies a l'equació de la línia de tendència, serem capaços de calcular el preu del tabac al llarg dels anys. Així tenim els valors de l'IPC del tabac que utilitzarem com a referència per fer els càlculs. Finalment, per obtenir el resultat, hem fet servir un full de càlcul per facilitar-nos la feina. Per cada interval d'edat, hem calculat la despesa en tabac mitjançant el cost anual amb IPC. I així, la resposta a la pregunta de quants diners gasta en tabac una persona fumadora al llarg de la seva vida és 160.320,82 euros. Regala'm un somriure, ensenya'm a somiar, una sola carícia em perd en el teu teva estrella